però volem fets, no volem canvis ens importa molt poc allò de donde dije digo, ja ho sabem com van les coses, volem fets. I si el doctor Balcells, l'actual conseller de Salut, diu que l'important és el nou hospital, que es demostri, perquè el que estan demostrant o el que estan expressant no és precisament això, sinó tot el contrari. I tot el contrari vol dir que es gastaran 38 milions i alguna més, que no seran 38, seran 50 o els que sigui aquí dalt, i si t'he vist no me acuerdo del nou hospital. Nosaltres ens alegrem de que algunes forces polítiques que en el seu moment han estat en contra i ens han tractat com ens han tractat, ara reverteixen aquest pensament i es converteixin al nou hospital, ens alegrem infinitament, però en això no n'hi ha prou.